El forn amorós va començar amb l'avi, després el pare, ara estic jo, porta molts anys, 90 o 100 anys ja estem. El forn ja estava aquí, ja l'heu vist abans, que és un forn molt antic. Abans anava al forn amb peixos de llenya i ara l'han posat amb clafolla d'avellana. Ara vull dir ja fa 60-50 anys potser que van amb clafolla d'avellana. Jo no ho he vist mai amb peixos de llenya, mai. Ho he sentit explicar al pare i a l'avi, doncs, que ho feien amb peixos de llenya, la gent del poble que anaven al bosc a buscar la rama i la posaven al forn. Bé, ha canviat la pastera, una pastera molt antiga que hi havia abans, que estava una hora i mitja redolant i, clar, ara és tot... Ara en 15 minuts ja te la fa la pasta. L'únic que continua com abans és que continuem fent el pa a mà. Les barres les fem a mà, els pans a mà, ho fem tot a mà. Aquí a Pradell és un poble molt petit que se viu dels caps de setmana de la gent que ve. I entre setmana s'ha de tindre una miqueta de tot, que com ho veieu, només de pastisseria, aliment, de tot. Perquè és pel que els hi fa falta a la gent, no? És un poble molt petit. I llavors nosaltres de tot això, aquí a Pradell, el forn amorós més que res, vivim del temps de la neula i el torró. Perquè el de més és tot pla. És anar passant amb ametllars, carquinyolis, pastissers, és un molt... Ara, amb el temps de la neula i el torró, em portem per tota la província. I ens ve gent de tots els llocs aquí a buscant, i el mateix que jo ho porto cap a Tarragona, Reus, de tot arreu. Aquí també fem mones i figures artesanes de xocolata. I amb això també la segona collita que hi ha, diem. Jo m'he criat aquí al forn amorós, aquí a Pradell, de petit ja, ja he pujat amb això de petit ja. I és el que hi ha, no? No sé fer res més. Jo estic fent el que em va ensenyar el pare. Jo no he anat a estudiar fora. El pare, que el que em va ensenyar, que ell va anar fora a Reus i això, doncs, el que ell ha après, jo hi faig el que ell ha après. I ara mon fill va d'aprendre a l'escola d'hostaleria a Cambrils i ell en sap molt més que jo. Ell és un crac. Ja de ben petit, que m'agrada tot el que és el món de la pastisseria, la cuina... Jo, a data d'avui, estic estudiant hostaleria. I jo, més o menys, me dedico a una pastisseria diferent, a uns postres més elaborats i més moderns. També agafo una altra variant dels torrons i innovo també amb les classes dels torrons. És a dir, trec torrons més moderns, com, per exemple, torrons a licor d'arròs, torrons a menjar blanc, de Reus, torrons a quicos garrapinyats amb pimentó de la Vera i curri, coses que no són normals a veure. Mira, el que estem fent aquí a Pradell, el de la pastisseria amorosa, és treballar tot a mà. I, clar, les grans empreses no tenim res a fer nosaltres amb les grans empreses, però almenys aquí ens ho correm. És tot natural, la família, tots treballem aquí i vivim la família d'això. És tot artesà, és artesania. Tot el que fem és artesania, com les neules, torró,